Avui anem a parlar d'envelliment actiu i saludable. L'envelliment implica un conjunt de canvis biològics, funcionals i psicològics que precedeixen el declivi físic, cognitiu i fins i tot social. Els canvis que primer apareixen són a nivell biològic i funcional, els quals són una continuació del declivi que inicia una volta alcançada la maduresa física. No obstant això, existeixen diferències importants en el procés de fer-se gran, degut a que són molts els factors que hi estan involucrats. El tipus de factors a considerar dependrà de la perspectiva de l'envelliment que s'adopte, des d'una perspectiva purament biològica fins a les corrents psicosocials de l'envelliment, les quals estan més alineades amb el concepte d'envelliment actiu i saludable que més avant veurem. Des d'una perspectiva purament biològica, envellir és la conseqüència de l'acumulació gradual de danys a nivell molecular i cel·lular, que amb el temps porten a un descens gradual de les capacitats físiques i mentals i a un augment del risc de sofrir malalties, essent el resultat últim la mort. Entre els primers canvis que es manifesten com a conseqüència del declivi biològic i fisiològic estan la pèrdua d'audició i de visió, els dolors articulars, l'aparició de l'artritis, les malalties pulmonars, la diabetis, la simptomatologia depressiva i els problemes cognitius. Encara que aquestes condicions poden adonar-se de manera aïllada, a mesura que s'envellís solen aparèixer estats de salut complexos que engloben distintes condicions o malalties. Aquests estats de salut s'anomenen síndromes geriàtriques. Les síndromes geriàtriques representen el conjunt de complicacions freqüents en les persones d'edat avançada que condicionen a curt termini l'empitjorament de la dependència i en moltes ocasions una pèrdua important de la qualitat de vida. D'altra banda, estan les teories psicosocials de l'envelliment, que entenen l'envelliment com una interacció de fenòmens que no únicament ocorren a nivell biològic, sinó que també ho fan a nivell psicològic i social. Una de les primeres teories psicosocials de l'envelliment fou postulada per Kamin i Henry en 1961. Esta teoria, denominada teoria de la desvinculació, postula que a mesura que s'envellís, les persones es van desvinculant de la vida social, abandonant alguns dels seus rols i compromisos socials. Al mateix temps, la societat afavoreix aquesta desvinculació apartant els majors de molts dels seus rols i responsabilitats anteriors. En contraposició, la teoria de l'activitat de Kavan, postulada en 1962, entén que aquelles persones grans que presenten un nivell d'activitat similar a d'etapes anteriors de la seva vida envelliran més satisfactòriament. A més, aquesta teoria assenyala que les persones majors, a mesura que van perdent capacitats, rols i compromisos, han de seguir adquirint-ne de nous, més acordes a la seva nova situació vital, el que comportarà que seguisquen actius i satisfets amb la vida. D'altra banda, la teoria de la continuïtat d'Adler, de 1971, afirma que la vellesa és una prolongació i una conseqüència del que s'ha viscut en etapes anteriors de la vida. Per tant, les persones grans presenten estratègies i patrons adaptatius els quals han anat consolidant al llarg de la vida i els quals es permetran adaptar-se a la nova etapa de manera satisfactòria o no. Per últim, la teoria de la modernitat de Cowgill de 1974 assenyala que la posició social de les persones grans es va deteriorant a mesura que la societat es modernitza. Un exemple és l'aparició de les noves tecnologies i el seu impacte en la comunicació i el món laboral. Aquest impacte es viu de manera més intensa entre la població major, la qual pot trobar-se desplaçada. Al mateix temps, els canvis de valors de les societats modernes també juguen un paper important en la pèrdua de poder dels majors dins del context social. Enmarcat des d'una perspectiva o d'una altra, l'envelliment és un fenomen amb unes implicacions d'una gran magnitud, no només a nivell individual, sinó també a nivell poblacional. L'envelliment progressiu de la població a nivell mundial és un dels canvis més significatius que s'han donat en la segona meitat del segle XX. Aquest canvi demogràfic apareix com a conseqüència del descens de la natalitat i l'augment de l'esperança de vida. Des de 1975, l'esperança de vida ha augmentat en més de 8 anys, tant a nivell mundial com en la Unió Europea. En el cas d'Espanya, l'augment de l'esperança de vida en néixer ha evolucionat de 70 anys en 1975 a 80 anys en 2015 per als homes i de 76 anys en 1975 a 85 anys en 2015 en el cas de les dones. En quant a les projeccions de l'esperança de vida a nivell mundial, s'estima que en 2050 la població major de 60 anys es duplique, alcançant els 2.000 milions de persones, els quals representaran el 22% de la població mundial. Les projeccions per a Europa segueixen la mateixa tendència creixent. En aquesta diapositiva podem veure el canvi en la piràmide de població. En 2060, quasi el 20% dels europeus tindran més de 65 anys i es produirà un ràpid increment del nombre de persones majors de 80 anys, el que es mostra una població envellida. En Espanya, el grup d'edat de majors de 65 anys es duplicarà i passarà a constituir vora el 40% de la població total en 2060.
Aquestes projeccions plantegen un dels principals reptes socials i econòmics, degut principalment a l'increment de la demanda de serveis i, en conseqüència, a l'augment de les despeses en aquests serveis. Segons l'últim informe de l'Organització per a la Cooperació i Desenvolupament Econòmic, el gran augment de les despeses sanitàries dificulten la seva sostenibilitat mitjançant finançament públic. A més, les despeses públiques en sanitat creixen a un ritme molt superior al de la renda per habitant, el qual es deu a l'envelliment de la població. Les dades de l'OCDE assenyalen que, sense dur a terme les reformes pertinents, les projeccions indiquen que als països de l'OCDE les despeses en sanitat incrementaran del 6% del producte interior brut en 2014 al 14% del PIB en 2060. A més, entre les conseqüències de l'envelliment de la població es troben l'augment de la taxa de dependència, és a dir, la proporció de persones més grans de 65 anys respecte a les que es troben en edat de treballar, i en quant a l'impacte econòmic, l'increment de la despesa pública en sanitat i en pensions, tal com hem vist abans, el possible augment de les contribucions a la seguretat social per part dels treballadors, una possible reducció de la inversió de capital degut a l'estalvi per a la jubilació i un canvi de sectors dins de l'economia. En quant a les projeccions de la taxa de dependència i les despeses associades a l'increment de la mateixa, el primer gràfic descriu la població de 65 anys o més com a proporció de la població en edat activa en l'any 2010 i la projecció per a l'any 2060 als països de la Unió Europea. Tal com es mostra, entre 2010 i 2060 la taxa de dependència es duplicarà, passant de 4 persones en edat activa per cada persona major de 64 anys a 2 persones en edat activa per cada persona gran. En quant a les projeccions de les despeses associades a l'augment de la taxa de dependència, el segon gràfic mostra, per al cas d'Espanya, un increment d'aproximadament el 7% en el percentatge del PIB destinat a les despeses relacionades amb l'envelliment. Conèixer l'evolució demogràfica és necessari per a comprendre la importància de les conseqüències relacionades amb aquest fenomen demogràfic. En els últims anys s'ha produït un important canvi de perspectiva en el concepte d'atenció a la salut. Avui en dia, l'atenció a la salut s'entén com un procés imprescindible per a cobrir les necessitats que puguen presentar les persones en relació al manteniment i sostenibilitat de la seva vida i no com un aspecte focalitzat únicament en la malaltia o la dependència. Una de les primeres estratègies propostes que impulsà el canvi de paradigma de l'atenció a la salut fou l'Estratègia de Salut para Todos en el año 2000 de la Organización Mundial de la Salud, en la qual s'identificaven com els principals reptes la promoció dels estils de vida saludables, la prevenció i la creació de serveis de rehabilitació i es considerava l'atenció primària com part fonamental per a la consecució d'aquests objectius. A més, aquesta estratègia de l'OMS de 1978 ja plantejava una nova perspectiva en l'atenció a la salut i la necessitat de reformar els sistemes de salut amb l'objectiu de millorar la resposta a les necessitats sorgides del canvi demogràfic i epidemiològic. Lamentablement, en l'actualitat, aquesta carència continua vigent, i no només al sistema sanitari, sinó també es reclama una coordinació eficaç i eficient entre el sistema sanitari i social, amb la finalitat de garantir una millor atenció a les persones grans i en situació de dependència. No obstant això, la realitat és que els dos sistemes més importants del model de benestar treballen paral·lelament i sense coordinació, el qual comporta ineficàcia i ineficiència, i té un efecte negatiu en la qualitat de vida i en les despeses associades. Aquesta problemàtica es planteja el repte de construir un nou concepte d'atenció integral a la salut, en el qual el sistema sanitari i social sumen forces i col·laboren conjuntament, atenent a les demandes que presenten les persones grans. L'atenció centrada en la persona en el model d'atenció integrada és l'únic paradigma dirigit a la millora de la qualitat de vida i el benestar de les persones, respectant els seus valors, preferències i necessitats. En aquesta línia de millora de l'atenció a les persones grans apareix el concepte d'envelliment actiu i saludable. Segons la definició de l'OMS, és el procés d'optimització de les oportunitats de salut, participació i seguretat per tal de millorar la qualitat de vida a mesura que les persones envelleixen. En quant a la Comissió Europea, esta el defineix com l'ajuda a les persones a mantenir-se a càrrec de les seues pròpies vides durant el major temps possible, a mesura que s'envellís, i sempre que siga possible a contribuir a l'economia i a la societat. L'envelliment actiu i saludable inclou no sols participar activament a nivell social, sinó a tots aquells nivells en el que sempre s'ha sigut actiu, com poden ser el nivell econòmic, cultural, espiritual i la vida pública. L'objectiu final no és únicament augmentar l'esperança de vida, sinó viure més amb salut i amb qualitat de vida. Per tant, l'objectiu de totes les polítiques dirigides a la promoció de l'envelliment actiu i saludable és el manteniment de l'autonomia i la independència a mesura que s'envellís. Al parlar de polítiques que promocionen l'envelliment actiu i saludable, cal parlar de la iniciativa de la Comissió Europea EIPAJA. L'objectiu d'aquesta iniciativa és proporcionar respostes innovadores al desafiament d'aconseguir una vida sana, activa i independent durant l'envelliment,
A més, la Unió Europea s'ha plantejat com a objectiu per a l'any 2020 ampliar en 2 anys l'esperança de vida en bona salut, apostant per les següents mesures, permetent als ciutadans de la Unió Europea portar una vida sana, activa i independent durant l'envelliment, amb la millora de la sostenibilitat i l'eficàcia dels sistemes sociosanitaris, impulsant i millorant la competitivitat dels mercats de productes i serveis innovadors. A més d'aquestes mesures proposades per l'iniciativa IPAJA, per aconseguir una població major activa i saludable cal potenciar els següents processos. Entendre l'envelliment com a un procés, promocionar les capacitats físiques de la població major mitjançant l'activitat física i la reducció del sedentarisme, potenciar les conductes d'autocura, les relacions socials i de suport, l'adaptació als canvis i l'autonomia personal. Des de l'Institut d'Investigació en Polítiques de Benestar Social, Polibenestar, Institut Públic d'Investigació de la Universitat de València, la investigació que es porta a terme és de caràcter interdisciplinari i un dels principals àmbits d'investigació a Polibenestar és la investigació en salut. Durant més de 15 anys, Polibenestar ha treballat en l'estudi de diversos factors psicosocials relacionats amb la salut, els quals repercuteixen directament en el benestar i la qualitat de vida de les persones i en la promoció de l'envelliment actiu i saludable, així com en l'autonomia personal. Tot això amb la finalitat d'elaborar i desenvolupar nous models de gestió dels sistemes de protecció social fent-los més sostenibles i eficients. L'Institut Polibenestar té un doble objectiu, la millora de la salut i la qualitat de vida, en especial de la gent major i dels grups vulnerables, i d'altra banda contribuir a l'eficàcia, eficiència i sostenibilitat dels sistemes d'assistència sanitària i social. Som conscients del gran repte que això suposa, però creiem que el treball en equip des d'una aproximació interdisciplinària ens avantatja per aconseguir-ho.